Necessites perfeccionar les substitucions pronominals? Queda't, que les perfeccionarem junts. Jo et donaré unes frases que ja veuràs que hem d'escurçar. Tu pauses el vídeo i fas les substitucions pronominals pertinents perquè es tornin frases normals. En acabat, les revisem plegats, si et sembla bé. I si no t'hi sembla, em sap greu, el vídeo ja està gravat. L'últim examen va consistir en 10 preguntes tipus test. Saps si enguany també consistirà en 10 preguntes tipus test? En 10 preguntes tipus test, complement preposicional o de règim verbal no començat per de. El seu pronom, doncs, és i. Saps si enguany també hi consistirà? Queda pinso al platet del Jack? Queda molt poc pinso. Doncs posa més pinso al platet del Jack. Molt poc pinso, complement directe indefinit. Se substitueix per en. En queda molt poc. Seguim. Més pinso, un altre complement directe indefinit. Per tant, també se substitueix per en i també mantenim el determinant. El platet del Jack, complement de lloc no començat per de. El seu pronom és i. En i i. Doncs posa-n'hi més. A mi m'encanta el Jan. I el Bernat? No trobes el Bernat atractivíssim? Ara que ho dius, també trobo el Bernat atractivíssim, sí. Primera frase. El Bernat, complement directe definit. És masculí singular. Li correspon el. No el trobes atractivíssim? Segona frase. El Bernat torna a ser un complement directe definit que se substitueix per el. Atractivíssim no és ni el subjecte, ni l'atribut, ni el complement directe, ni l'indirecte. Tampoc comença per de. L'únic que li pot correspondre és el pronom i. El i. Jo també l'hi trobo, sí. Ja vas donar aquella autorització a la teva tutora? Sí, ja vaig donar aquella autorització a la meva tutora. Aquella autorització, complement directe definit, femení, singular. El seu pronom és la. A la meva tutora, complement indirecte singular. Li correspon li. Sí, li la vaig donar. Però com que el verb vaig donar és compost i té un infinitiu, també podem posar els pronoms darrere del verb. Vaig donar-li-la. Aquesta és l'opció valenciana i és correctíssima. Ara bé, aquí dalt és diferent. El li, en contacte amb l'al del complement directe, es transforma en i canvia de posició. Sí, la hi vaig donar, o vaig donar-la i. I també tenim l'opció de reduir la l'apòstrof. Li vaig donar o vaig donar-li. Tenim 6 opcions correctes, doncs. Les dues valencianes. Li la vaig donar, vaig donar-la-li. Les dues de Catalunya sense reduir. La hi vaig donar o vaig donar-la i. I aquestes dues reduïdes. Li vaig donar, vaig donar-li. Tria la que sigui més fidel a la teva forma de parlar. L'Albert fa les coses de qualsevol manera. La Marta sí que fa les coses de qualsevol manera. Les coses, complement directe definit. Femení, plural, se substitueix per les. De qualsevol manera, complement circumstancial de manera, se substitueix per i. Els circumstancials sempre amb i. Les i. La Maria sí que les hi fa. Nosaltres no hem pujat mai a Montserrat amb cremallera. Vosaltres heu pujat mai a Montserrat amb cremallera? A Montserrat, complement de lloc no començat per de. Pronom? I. Amb cremallera, complement circumstancial de manera. Pronom? I. Tenim 2 i. I què fem? Els dupliquem. Vosaltres hi heu pujat. No, simplement en posem un de sol. Vosaltres hi heu pujat. Resolt. Si talles el peix amb el filetejador, et quedarà millor que si no talles el peix amb el filetejador. El peix, complement directe definit. Masculí singular. Pronom, el. Amb el filetejador, complement circumstancial. Pronom, i. El més i. Si talles el peix amb el filetejador, et quedarà millor que si no li talles. Ahir em vaig deixar el mòbil a casa i avui m'he tornat a deixar el mòbil a casa. El mòbil, complement directe definit. El. A casa, complement de lloc. I. Avui me l'hi he tornat a deixar. Els meus amics polonesos aniran a l'aeroport directament, sense maletes. Per això jo portaré les maletes als meus amics polonesos a l'aeroport. Uf, 3 complements per substituir. Això ja és nivell d'expert. Les maletes, complement directe definit. Les. Els meus amics polonesos, complement indirecte plural. Els. A l'aeroport, complement de lloc no començat per de. I. Com els ordenem? Complement directe, altres. Els les hi portaré. I ja està, ja ho tenim. Si pots dominar totes aquestes frases, ja ho pots vèncer tot. A reveure!